Clínica Dental Río. Una clínica familiar. Atención personalizada en todo tipo de especialidades. Atendemos urgencias, financiación a medida. Ven a conocernos, estamos en la Plaza de las Palmeras, justo enfrente del ayuntamiento. Y recuerda, la primera visita es totalmente gratuita. Clínica Dental Río y sonríele a la vida. El regidor de Cultura Juan Pablo Veas ha confirmat que enguany Sant Andreu després de l'any de pandèmia sí gaudirà de la seva festa major. Sí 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 tindrem festa major. Bueno, jo crec que serà una festa major molt variada, molt dinàmica, amb moltes propostes eh, en diferents eh, estils, gèneres i una miqueta en el model de festes majors que s'estan fent amb tota la precaució del món, amb tota la prudència i evitar en tot moment aglomeracions. No? Jo crec que eh, la qualitat la posarem segur i el que volem també és aquest pacte amb la ciutadania de, de gaudir amb responsabilitat la festa. Encara que no ha desvallat els actes concrets, s'hi ha dit que serà adaptada a les necessitats del moment. Adaptada, estem acabant de definir-la, estem acabant de veure el model, el concepte, eh, però tindrem doncs, les activitats adaptades, serà una festa major com ha fet tots els municipis de l'entorn i com tenen projectades tots els municipis de de, de que que coincideixen en dates amb nosaltres. Ho farem amb tota la precaució, amb totes les mesures i evidentment complint tots els criteris que en aquell moment doncs eh, estiguin vigents. Nosaltres estem treballant, estem acabant de de la i i segurament doncs eh, eh, jo crec que d'una forma diferent, però es podrà gaudir. Finalitzat ja el festiu, ara el punt de mira està en la festa major.